Aquesta tarda, uns 45 alumnes de 5è de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura La Salle de Barcelona han estat a Tàrrega per elaborar propostes de reforma de la plaça Major, dins la proposta d'Agenta, que ja ha recollit 200 respostes a les enquestes per a la remodelació de la plaça Major. Doncs amb molt optimisme, perquè hi ha hagut molta resposta. Ja hi ha més de 200 enquestes rebudes que, comparant-ho amb d'altres tipus d'enquestes, jo crec que és un percentatge molt elevat. Hi ha suggerències de tot tipus, des de fer fora els aparcaments, a fer més bars, a fer una renovació total, i creiem que això servirà de molt de cara als projectes que facilitarem a la gent de la Salle perquè faci aquests treballs. Agenta vol plantejar així un debat obert i plural sobre els canvis urbanístics que en el futur es projectaran en un indret tan emblemàtic com la plaça Major.